Welcome VIP el que volem deixar clar és que la biblioteca és un espai d'acollida. Totes les biblioteques del país són espais d'acollida. Són molt sovint el primer lloc on van les persones que arriben a la nostra població, que arriben del nostre país, que arriben de més lluny. És un lloc on troben persones amb un somriure i amb ganes de donar servei i de donar resposta a totes les preguntes, siguin de llibres, de pel·lis, de revistes, com siguin d'on me puc empadronar, on està el CAP, on està els serveis socials. Cada vez trabajamos más para ser inclusivos. Ens fa molta il·lusió que està dins del projecte Welcome VIP per poder arribar encara d'una manera millor als joves migrats sols i migrades soles per a que acaben de conèixer el funcionament de la nostra biblioteca. Amb el projecte Welcome VIP també el que estem fent és dotar en aquests centres d'un lot de llibres molt xulos, molt ben triats i que de ben segur els encantarà i els acompanyarà tardes, nits, que vulguin llegir-los. Tindran a la seva disposició, en el seu centre, tot un paquet de llibres amb la intenció de que la lectura sempre els acompanyi. I a la biblioteca, sobretot, el que fem és posar a disposició tot el que fem i tenim. És a dir, tot el nostre fons. Tinguis carnet, com no tinguis carnet d'identitat, tinguis passaport o no el tinguis, aquesta biblioteca és per tu, les biblioteques són per tu, els llibres són per tu. Perquè només cal omplir una butlleta per poder tenir el carnet de biblioteques a totes les biblioteques del país i tenir a la teva disposició tots els llibres, CDs i DVDs. I a més poder gaudir de totes les activitats que fem. Els clubs de lectura, els tallers, el voluntariat per la llengua, els laboratoris, els contacontes, activitats per a grans, per a petits. L'espai de la biblioteca és un espai per a tothom. Mis amigos, extraño mucho, porque estoy a buscar trabajo. Amb el projecte Welcome VIP, aquest estiu hem fet un taller de rap xulíssim. Un taller on els joves migrants sols del nostre centre de menors d'aquí de la vila han gravat una cançó de rap. I ha estat una experiència xulíssima, una experiència per conèixer-nos una mica més i una experiència per també conèixer habilitats de cadascun d'aquests nois que potser els ha omplert d'il·lusió i potser els ha obert alguns camins artístics i musicals. Freedom fighters, everywhere we go we make friends. Freedom fighters, queremos futuro para después. Bé, i esperem que este apropament amb aquesta joventut migrada doni nous fruits, estiguen aquí el dia a dia amb nosaltres i pugueu oferir a la població d'Amposta noves activitats que sempre estan molt ben recollides. خاطر تريد حما واحد